Els dies 26 i 27 de novembre es va celebrar al circuit de Barcelona-Catalunya la BMW Driving Experience, un esdeveniment pensat per millorar les habilitats al volant i conèixer els límits dels vehicles de la marca. En el meu cas, era el primer cop que conduiria pel traçat de Montmeló i només treure el cap pel box i veure la pista ja em va posar la pell de gallina. Després d'un petit briefing, els periodistes convidats vam començar per una sèrie d'exercicis amb el BMW 120D. L'objectiu era veure com reaccionava el cotxe amb els controls de tracció, estabilitat i ABS i poder veure la nostra progressió a mesura que repetíem l'activitat. Amb una cursa d'acceleració i frenada notàvem com patinaven les rodes a la sortida 2, 1, ja, deixa de frenar. I la potència de frenada disponible controlada per l'ABS. Perfecte, quan tingui frena, frena. Vale, ara, frena fort. Vale. Podríem haver apurat 2 metres més, però bueno, està molt bé per ser la primera volta. Vale, 3, 2, 1, ja, endavant. Frena fort, perfecte. Perfecte. Ara millor, eh? M'he fixat amb les marques de terra. Ai. També guanyes aquí. Vale, frena fort. Perfecte. Vale, endavant. Tot seguit, realitzàvem un slàlom per posar en pràctica l'agilitat al volant. Hem de ser ràpids amb les mans. A cada intent, la confiança en que el cotxe respondria era superior. Perfecte. Vale, no acceleris tant. També apreníem a confiar en el cotxe, encarant els primers revolts enllaçats del circuit i frenant en plena corba. Piano, obre't. Vale, vas a fondo i quan passis els conos frena fort, vale? Vale, frena al tope, frena més. Vale, endavant. M'ha passat. Vale, frena fort. Vale, endavant. És que girant i tot ho controles. Sí. Molt bé. Frena molt bé aquest cotxe. Finalment, ens posàvem al volant del BMW 430D, just quan començava a ploure. Pel que fa al cotxe, el motor és un 6 cilindres en línia dièsel amb 258 cavalls i 560 Nm d'aparell, 10 més que l'M4. A més, amanit amb el canvi automàtic esportiu opcional. Tiene que ser antes de entrar en la curva, ¿vale? Y luego la aceleración solamente cuando el coche lo tienes encajado hacia el exterior, ¿vale? Buscamos un punto de freno, buscamos el vértice interior de la curva, ¿Dónde está lo blanco? exactamente, y ahora abrimos dirección y vamos dándole salida. Mucho freno, mucha precaución, vértice interior. Upa! El mojado tiene que ser mucho más fino, si no, Sí. te echa el control, no te deja doblar, vértice interior. Buah, es que no veo nada, no me atrevo. No, es que está con precaución. Abrimos dirección, aceleramos. Buah. Es que no... És impossible. Aquí, les indicacions de l'instructor eren més aviat que anés en compte i intentés ser molt fi per evitar sobreviratges, ja que la pista estava molt complicada. Un poquito para no cortarlo tanto. Es pot dir que ho vaig intentar. Voy a frenar ya. Madre mía. Venga, aceleramos suave. Perdón.
suerte que ha dicho. Está muy delicado. Sí, sí, suerte que ha dicho suave. Pero suave también la salida de la curva. Mejor. No son los adecuados, entramos Finalment, mitjançant un concurs, dos afortunats van poder fer unes voltes de copilot en un M4. Jo, però, me n'anava cap al box amb un somriure a la cara i un somni complet. Perfecto.